Visc a Muro d'Alcoi, però realment he passat la major part de la meva vida ací a Cocentaina. Fa 5 o 6 anys mon pare em va preguntar si volia que ell mateix m'ensenyara a tocar la dolçaina. La veritat és que em feia molta il·lusió perquè volia reprendre el solfeig, volia reprendre formar part de lo que era una colla en si i fer música en un grup. I ja s'ha convertit, quan vaig entrar a la colla aquest any, ja s'ha convertit en una part important de la meva vida. És un instrument molt arrelat a la meva cultura i a la meva pròpia identitat. I em fa sentir-me d'on soc.